treu la música, treu, para. Què passa aquí ara? Però si abans ho hem provat, que això que tanqués... A veure, Cristina, sí, frena les rodes perquè si no encara aixafarem a la primera persona del públic. Sí, totes, acaba de frenar, sí, i això que ha d'acabar d'encaixar, perquè si no, no fem res. Sí. Vinga, i ara apreteu les dues. Apreteu les dues, però com pugueu, però que quedi això d'aquí. Vinga, a la de 3, A la 3 apreteu fort. Vinga, 1, 2, va, i 3, fort, va! Pilar, t'has passat. Surt, treu endarrere. Endarrere? Apreta fort. Va, no sé, fes alguna cosa, tu. Alfred, va, surt, arregla, que algú surti, que algú faci alguna cosa, home. Deixa estar el tornavís. Bueno, és igual. Espera, això no està bé. Ho hem de fer bé. Perquè hi hagi hagut un imprevist, no podem deixar l'espectacle mig suspès. Som professionals i ens devem al nostre públic. Avui ha vingut totes aquestes persones que s'han reunit aquí des de tots els punts, tots els racons de Sabadell. No els podem deixar així. Sigui com sigui, hem d'acabar. Públic de Sabadell, això va per tots vosaltres. Esteu a punt? Endavant!